Bé, ja he vist que alguns sindicats de Mossos es van ofendre per les paraules i pels gags d'un programa d'humor. Que, per cert, també he vist que aquest programa d'humor ha demanat disculpes per si algú s'havia pogut sentir ofès. Jo la veritat és que no em vaig sentir ofès en aquell moment. No, perquè entenc perfectament de cares a qui anava. Anava de cares a aquesta gent que tampoc no ha demanat perdó per buidar ulls a la gent, per apallissar els joves, per apallissar la gent que anava a les manifestacions i que després se'n vanagloriaven amb comentaris entre ells. Tampoc no demanen perdó aquests 4 de la Brimo que se n'han anat a veure un company, entre cometes, perquè no són companys, de la UIP ferit a l'hospital, perquè no van anar a veure tots aquests ferits i que hi vagin uniformats, que no van a veure tots aquests ferits que han provocat a tota aquesta gent que han enviat a l'hospital, perquè no comencen a donar explicacions els de la Brimo i algunes unitats dels Mossos i alguns Mossos d'aquestes detencions tan estranyes que hi ha hagut i tan poc ortodoxes. Això no en diran res, això no demanaran perdó. Torno a dir, està passant, ha demanat disculpes per si havia pogut ofendre algú. Quan demanarà perdó algú de la Brimo, algú de la conselleria, algú del govern per les càrregues brutals que han fet els Mossos d'Esquadra de les unitats d'ordre públic aquests dies? No en demanaran, que no? De veritat que tinc la sensació que alguns tenen la pell molt fina. Tenen la pell molt fina amb el que estan fent uns i amb els altres. I subscric totalment al vídeo que ha fet en Jair, parlant dels lliristes. La gent que és al carrer lluitant pels seus drets. La gent que és al carrer que ho està defensant tant com pot. I d'altres que només van allà a impedir que es defensi. La prova l'hem tingut que quan hi ha hagut manifestacions no hi ha hagut presència ni de la policia espanyola ni de les unitats d'ordre públic, no hi ha hagut cap càrrega, no hi ha hagut cap violència, segons diuen ells. Tinc la sensació que la violència la porta la policia i que això us ho hagi de dir jo, en fi. Però vaja, després també estava veient el vídeo aquell de la simpàtica gent de Sant Roc, que tots sabem que són els més independentistes i els més llestos de la classe, de Sant Roc de Badalona, que passen els manifestants que venen de les columnes de Girona, pel Maresme, i els hi tiren pedres, els hi tiren nous, els hi tiren de tot. On era la Brimo allà? No estava carregant la Brimo. On era l'Arro? Tampoc no carregaven. I aquests sí que portaven pedres i portaven nous a la mà. I altres estris. Aquí no hi van haver-hi càrregues. Tampoc n'hi van ser-hi amb els nazis aquests que van sortir d'allà a la plaça Artós i que van apallissar catalans. Aquests no. En canvi, hi ha vídeos que es veu gent de la Brimo donant-los la mà tan afectuosament i saludant-los. Aquesta és la realitat. Aquesta és la realitat. Hi ha elements a la Brigada Mòbil, hi ha elements a l'Arro, hi ha elements a la Policia Nacional. A la Policia Nacional crec que és bastant generalitzat, que tenen afinitat amb grups d'extrema dreta. Tampoc vam veure la Guàrdia Civil colpejant a la gent, aquells del Valle de los Caídos que se saltaven els controls amb allò del queremos ir a missa. Quina casualitat. O uns tant i els altres tampoc. Aquesta és la conxorxa, la confàbula que hi ha a l'estat espanyol entre els cossos policials, els cossos judicials, la fiscalia, amb el feixisme, amb l'ultradreta. Tot allò que diuen de que algú va deixar tot lligat i ben lligat, sabem per què era. Un estat que no s'ha fet ni una sola modificació a la Constitució per donar més drets al poble, sinó que els estan traient. Els estan traient i encara els segueixen aplaudint. Segueixen aplaudint allà amb les orelles per l'estat espanyol quan arriba la policia espanyola d'apallissar catalans. Que vagin fent que ells mateixos es queden retratats. Ells queden retratats i demostren que només els importa l'odi contra Catalunya, que és el que ven. Ens odien, volen acabar amb nosaltres. Fa més de 300 anys, decrets de nova planta, repressions del català. Penseu que hem tingut presidents els quals han hagut de marxar a l'exili, i no parlo només del president Puigdemont, ja parlo d'abans. Tenim presidents que han estat afusellats, altres que han estat empresonats, altres inhabilitats. Després volen parlar de diàleg. I el senyor Pedro Sánchez surt ofès perquè la direcció del Sant Pau, de l'Hospital Sant Pau, no l'ha volgut rebre. Un president que diu que Torra no pot parlar perquè no és el president de tots els catalans. Ho diu un president que ni tan sols arriba al 25% dels vots de la totalitat dels espanyols. Aquest és el president de tots els espanyols, sabeu? En fi, van donant lliçons els que menys les haurien de poder donar, perquè, com va deixar molt clar a la Xina, les imatges de brutalitat policial que s'han fet a l'estat espanyol o a Catalunya per part de l'estat espanyol
són molt més fortes i molt més intenses que les que hagin pogut fer ells a Hong Kong. I que això, una dictadura com la Xina, et posi com a exemple de ser més repressor que ells, jo m'ho faria mirar per aquests que es diuen tan demòcrates. Visca la República de Catalunya i Aran.